els vots totals que tenen dret a votar, que són 2008. Ho dic jo per una senzilla raó. Com hem agarrat els datos de les tres taules i això ho tenim en una folla de càlcul, muntem dalt, només fiquem els datos i així ens direm els percentatges exactes i tot. No com la seva soparitat. Deixar les festes com fins ara, 721 vot. Canviar les festes a cap de setmana, 694 al poste. Abstencions 12, en blanc 3 i nuls 65. 65? 721, deixar-les com estan ara. I 694, canviar-les a cap de setmana.